Bon dia a tots, Manquau. Soc un valencià cabrejat. Vull parlar de dos coses diferents, que se tendeix a ficar en el mateix sac i no és correcte. Una cosa és una ideologia política i una altra ben diferent és el sentiment valencianista i la identitat. El valencianisme és un sentiment i una identitat pròpia i diferenciada. Tu te pots sentir més o manco valencianista. Com a sentiment, res té que veure en ideologia política. Un pot sentir-se valencianista i tindre ideologia de dretes, esquerres, conservador, progressista, liberal, i tal, i tal, i tal. Per tant, tots aquests que venen que el valencianisme és una ideologia política no fan més que empassar el sentiment valencianista. Dins d'aquest sentiment, un pot sentir-se més o manco valencià, i no per això ser de dretes o esquerres. El dia que se donen compte que aquest sentiment ha d'estar per damunt de totes i cada una de les diferents ideologies, eixe dia pot ser que s'acabe en l'autoodi que molts tenen a tot lo valencià. Perquè ser valencià i sentir-se valencià hauria ser lo natural, i no és un sentiment de despreci a uns altres pobles, o a qui no ho és. No. És voler lo teu per damunt de tota i qualsevol ideologia. Com me digué un bon amic quan jo estava buscant en el meu interior el meu sentiment, que el teu valencianisme estiga sempre per damunt de la teua ideologia. Per lo tant, sigueu de la ideologia que vulgueu, però sobretot sentir-vos valencians. I per acabar, una cita de Nietzsche. Allò que s'ajunta de la seva naturalea avança ràpidament cap al seu fi. Au, cacau.